passat, fa tot just 2 dies, els atacs terroristes comesos a Barcelona i a Cambrils ens van glaçar l'alè i el cor. La capital del nostre país, oberta, inclusiva, acollidora i solidària, com vol ser-ho Catalunya sencera, va patir la violència fanàtica dels partidaris de l'horror, dels que menys tenen la vida i la llibertat de les persones. El nostre país, així, ha hagut de sofrir el mateix dolor viscut abans en moltes altres ciutats del món. Davant la barbàrie, hem de mostrar-nos al costat de les víctimes, de les seves famílies i amistats. Per elles és avui el nostre principal pensament. I, units al conjunt de la societat catalana, hem de reivindicar amb tota fortalesa de que siguem capaços els valors de la llibertat i de l'acolliment, del respecte a l'altre. Aquesta tarda, en què encara estem dintre els 3 dies de dol decretats a tot el país, volem que el ritual festiu que any anuncia la diada del patró de la Vall d'Hora tingui també una dimensió de rebuig enfront de l'odi i obstinació sectària. Arreu on es manifestin i siguin del color que siguin. Contra la por, ens és igualment imprescindible el coratge de defensar la vida i la convivència amb la capacitat transformadora que els humans ens dona saber compartir l'alegria. Vida, convivència i alegria. Vet aquí el que ha de significar la festa. Així, en l'amistat que hem construït col·lectivament en aquest petit indret de la geografia catalana, al voltant de la celebració festiva de Sant Lleí, volem expressar el desig de pau entre totes les persones a qualsevol altre racó del món. Contra la mort, toca preservar la vida. I contra aquells que l'amenacen, hem de proclamar amb fermesa que, fins i tot estant de dol, creiem que val la pena defensar-la celebrant-la. Per això, tot seguit, ens retirarem un moment i tornarem a entrar. Amb toc de trompeta, bona cara i ironia, arribaran el nunci i el secretari. Com cada any, i ja en fa 36, heu estat esperant en una tarda com aquesta. Començarà el pregó i farem festa major, perquè segueix la vida i perquè de tot cor volem que sigui en homenatge a aquells que dijous van perdre la seva a mans d'uns quants fanàtics de la mort. I perquè l'odi no pot guanyar mai! Visca sempre, Sant Lleí! Bona tarda a tothom! Va bé dir que envia les fulles. Saluts als de la Vall d'Hora, tant els que veniu de fora com els que sempre hi viviu. I malgrat la circumstància, voldria deixar constància que us desitjo un bon estiu. Com fa tants cops vinc de nou i la voluntat que em mou és que ens puguem divertir. Que a pretext de la festa, l'alegria també es presta a conviure i compartir. De vegades la ironia pot servir, ves qui ho diria, per parlar amb un altre accent, d'inquietuds que ens preocupen, o propòsits que ens agrupen a la vall i a qui se'n sent. Res no tindria sentit si estigués desproveït de vostre ànim i presència. I si algun cop se'ns escapa un desencert o una xapa, gràcies per dar-nos llicència. Si fem un cop d'ull al món, el desconsol que ens infon fa caure l'ànim per terra. Terrorisme, atrocitats, el drama dels refugiats i els estralls que fa la guerra. En aquest món trastocat per injustícies, maldat
i una violència atroç, sols faltava en Trump i en Putin, que sembla que es disputin qui marca el paquet més gros. Amb la bomba nuclear també ho fa aquell paio rar d'allà a Corea del Nord. Dels dolors que el mal suscita, n'hi ha una llista infinita a aquest món que va de tot. L'atemptat de Barcelona, amb crueltat que esborrona, dijous ens va trencar el cor. I és precís alçar la veu, sempre i a tot arreu, quan algun innocent mor. Davant de tanta maldat, cal respondre amb claredat, refermant la convicció que l'odi no pot guanyar i que no ens pot dominar ni el rancor ni l'atavió. La paradoxa motiva d'aquesta tarda festiva és un dol que no s'oblida i el sentit de pregonar avui és reivindicar festa, convivència i vida. I mai ens podrà convèncer cap idea, cap creença, si provocant morts funciona. Que nostres plans siguin clars, per víctimes i familiars, perquè tots som Barcelona. I ara va, que passo plana i vull parlar de qui mana a Espanya per desventura. Que entre abusos i evasió, monarquia i corrupció no ha acabat la dictadura. Bo i l'escàndol quotidià, en Rajoy torna a manar, doncs el Congrés l'elegí. Fou gràcies a Ciutadans, que són els seus escolans, i el PSOE, que es va abstenir. Ara es veu que té lumbago i va passar pel mal trago d'haver d'anar a declarar. Però els jutges són amics, per tant no tindrà fatics i de franc se'n sortirà. També és un merder ben gros el marcatge tan feroç que l'Estat fa al procés. El més mínim moviment pel país independent topa amb litigis grollers. En aquest clima insalubre, cada pas per l'1 d'octubre té la resposta immediata. Ve del Constitucional, que el suspèn i que hi fot pal. És com el gat i la rata. Tot l'ambient està tan tens que les urnes, llei i cens, es veu que estan amagats fins i tot del Parlament. Diria que estem caient en el joc dels disbarats. Entre multes, imputats, citats o inhabilitats, va el carro pel pedregar. D'uns i altres el deliri, potser es cura amb un bon ciri a Sant Lleí al seu altar. Si se'm permet, jo us diria que el que ara fem ja es desvia de l'objectiu del pregó. Perquè cal que la proclama ens expliqui bé el programa en honor al Sant Patró. És cert. Val més tot seguit llegir el que portem escrit del que hi ha avui i demà, que és una festa viscuda on tothom hi té cabuda i fa ganes de tornar. De primer, la caminada, que té molta anomenada, perquè de mesos enllà ja un munt de gent s'interessa pels detalls de la travessa i s'hi volen apuntar. Enguany ha estat molt vistosa i ha anat fins a la Timonosa el seu llarg recorregut. Després, allà a Sant Lleí, el que hi ha hagut no sé dir, si és bacanal o vermut. Rostes, beguda, embotits, pèsols per llepar-se els dits. És el que la gent convoca. No hi ha secret, està clar, perquè aquí es ve a exercitar, més que les cames, la boca. Per més tard d'haver dinat, a ping-pong s'ha convocat un torneig que ha estat renyit. En un ambient amistós hi ha hagut premis pels millors i tothom s'ha divertit. Aquest vespre, havent sopat, al Pujol s'ha programat un concert allà a les 10. Serà una demostració de l'art de l'acordió amb músics de tot arreu. Melodies populars d'instruments tan singulars ompliran de gom a gom. I per fer-ho més lluït, a tothom serà servit un gustós cremat de rom. Compte, que demà al matí caldrà acudir a Sant Lleí a les 12 del migdia. Han posat l'avís abans perquè hi ha pocs capellans i després ja no es podria. Enmig de tanta escassetat, el qui em vingué l'any passat no sabia res del sant. Els goits van ser una odissea, en no tenir-ne ni idea, va fer una veu dissonant. La Valero, fent llic-llic, no ens ha aclarit l'embolic del mossèn que ha de venir. I entre el bisbe, que és un cas, i en Clotet que hi fica el nas, tot fa de mal decidir. Enyorem mossèn Alsina, que el sant i la doctrina sabia fer-ne la cita. Ara va al centre de dia i molt ens agradaria que ens pogués fer una visita. Havent la missa acabat, serà l'instant apropiat per l'alfàbrega i el pa. Sota l'ombra, sense pressa,
es pot ballar alguna peça fins a l'hora d'anar a menjar. Saludarem gent diversa i en animada conversa la farem petar tots junts. També tindrem un moment per dedicar un pensament de record per als difunts. Segueix la festa major entaulats al menjador i davant d'un bon dinar. Compartir beure i vianda amb amics a cada banda és el més bonic que hi ha. Després formarem corrua per sentir el conjunt que actua en el Ball de l'Envelat. Format pels germans Rovira, ara ja no surt de gira i és el duo més trempat. S'escaurà fer una parada per tastar coca ensucrada acompanyada amb barreja. Més tard, a l'hora oportuna, sabrem qui té la fortuna de guanyar allò que es sorteja. Ho passarem genial fins al popurri final, salt de plens i tiravolts. I quan s'acabi el sarau ens direm adeu-siau, fins l'any que ve, si Déu vol. Col·lega, sembla que és tard. Podríem fer un punt i a part que aquí estan interessats a saber de la Vall d'Hora i de les cases de la vora les principals novetats. Tens raó, perquè és costum que el pregó faci un resum de remors i de notícies. Ara, doncs, el que vindrà servirà per divulgar un bon grapat de primícies. Si el proverbi cert i breu diu any de neu, any de Déu, enguany ha de ser excel·lent. 3 cops aquestes cases, camins, boscos, camps i rases, la nevada ha estat potent. El pujador de Cal Ambròs, la neu caiguda d'aquell tros va atrapar-hi el Celestí, la Purita i el Marquès. Fou el Cali com si res que el seu rescat acudí. I ara, quan ell ho comenta, entre conyes que s'inventa, sembla ben bé un acudit. No va haver-hi fet més greu, quan l'alcalde en Llevaneus va deixar el camí expedit. Un cop l'hivern ha passat, les tornes s'han capgirat i la calor ha estat la norma. Sol constant, ben poca pluja i el termòmetre tan puja que de descansar no hi ha forma. Fa un temps, el governador va llaurar i sembrar llavor el solà per fer farratge. Ja ha estat tanta la sequera dels mesos de primavera que és ben erm tot el paratge. Pàtria, amb l'Otger Cataló, fa un any que va sortir el pregó perquè s'havia filmat el Pujol amb tant d'encert que el seu èxit s'ha complert arreu on ja s'ha estrenat. I l'alcalde té promès que pel desembre nevès també hi haurà una sessió especialment dedicada als que som de la contrada que va servir de plató. Ja sabeu que aquesta vall per la tele és un mirall de coses originals. L'Espai Terra, a TV3, pel novembre feu palès els molins d'aquests verals. La Dolors, en pla burleta, va sortir-hi amb una escopeta. Per cert, i vull fer un incís. Van dir que els boscos i camps d'aquí és on hi ha més llamps de tots els punts del país. A l'Ecomuseu es rep amb més gent que veu al web. L'estudi, cada molí, la traça al camí ral, que es marcarà tal com cal, els explica en Celestí. L'1 de juliol a Sant Pere hi hagué un concert amb solera que Iter Luminis es diu. El feu la Lídia Pujol a l'església i allà al vol i va acabar al mig del riu. Molta mística i lirisme, però el ganxo pel turisme fou el menjada d'emprès. Mai no falla la mesura de combinar amb la cultura l'estómac que tira més. De primer no se sabia si el bisbe consentiria de fer el concert al monestir. Doncs ara es fa el purità i tot el que no és resar ha decidit prohibir. Aquí ens n'escapem de fet, perquè el Pujol ve en secret tot portant pantalons curts. Llavors, la Dolors em traça, la farta ve i el repassa i així ens evitem. Recordeu la polseguera que va armar mesos enrere ficant-se en contra els gais? Van haver d'alçar la veu batlles, mossens, gent d'arreu, per recordar-li les lleis. Fa uns quants dies fou pompós l'acte de Guifré el Pilot. Parlament, versos, cantada, més text que l'habitual i en un màstil metàl·lic i alt s'hi va posar el traspalat. El drap queda molt rotund i està llegat ben amunt, amb la intenció de durar, perquè un altre, a prop d'aquí, que va posar el Celestí, fa poc el van robar. Ara penso en el forat que caldria haver arreglat avall de la carretera.
Amb el temps ha anat fent via i em sembla que ja hi cabria tots els pals de la bandera. Aquest any la cirurgia ha estat a l'ordre del dia. El Riuet, Solà i Pujol hi ha algú a qui han fet pedaços a les parts baixes o als braços i estan tots bé, si Déu vol. De l'Oriol, si m'és permès, diré que no en sé ben res. Tan sols que és un cul inquiet, d'una vida clandestina. Pot ser allà dalt, o a la Xina. Segur que no para aquí. Del Riuet potser sabran que el quiròfan, en Joan, per la pròstata acudit. Ja no està convalescent i refet al 100% el tornem a tenir aquí. De síndica de Vilafranca, la vella diu que ja tanca un mandat molt dilatat. Els seus nets no paren mai. Fan castells, música, laics, cadascun segons l'edat. L'Àlex, que té bona planta, enguany ja n'ha fet 50 i s'amaga el presumit. D'aquí a 2 mesos, l'Agnès els complirà com si res, més guapa que el seu marit. Al Solà hi ha més quadrilla, amb l'Elna, segona filla de la Clara i en Martí. Mama pels descosits, els deixa dormir a les nits, creix bé i és de bon tenir. En Lluís res no li priva ni la nova normativa de fer de ple patum. I així amb un sorteig senzill, altre cop, com el seu fill, va saltar fent foc i fum. En Cugat passa dels 30 i aprofitant que té empenta, l'han fet cap a Mataró de la colla castellera. Ja té des de que la lidera uns quants èxits al Sarró. En Clari, en Pep i en Lluís formen un trio feliç i aquí venen a fer l'asa. Cadascú està jubilat i així els dijous s'ha muntat l'Imsersa està per casa. Per en Lluís ja és normal d'haver d'anar a l'hospital a operar-se a la bufeta. I ha tornat, i li és igual, doncs té el rècord mundial de que li remenin l'aixès. El teixidor, bons veïns, ni de termes ni camins he de fer cap comentari, que l'amistat compartida és el que compta en la vida i hem de voler que mai pari. El vell, en Josep Maria, amb els nets fent companyia, s'ha estat quasi un mes sencer. Se venen, juguen, treballen, a dinar al Pujol no fallen i per ell és un plaer. Com que sempre vol millores, prop la casa sense demores s'hi ha fet una nova arqueta, perquè és allà on s'embossa el desguàs cap a la fossa que li feia la punyeta. Expert com és en l'ofici, fa retocs a l'edifici d'acord amb l'entorn silvestre, per tenir-hi més claror en un mur, boi l'espessor i forada una finestra. De Cal Guirra he d'explicar el premi que va guanyar a la Uni de Manresa la Laura, al narrar per dins la vida dels seus padrins, model de vida pagesa. M'han dit que vol fer carrera a Bellvitge d'infermera, i l'Escau, doncs, és activa. L'Arnau, que ja és diplomat, fisioteràpia triat per tenir més perspectiva. La Carmeta, Sant Lleí, el dolor la fa patir i el reumatòleg acut. I afecta els dits i les mans, tant de bo que com abans torni a estar ben plena de salut. Martí, home d'encerts, ha renomat 2 coberts prop de la casa. I ara, per neu o pluja que vingui, tot allò que li convingui i tindrà una bona empara. En aquest paratge nostre, el seu enginy també es mostra amb un bailet eficaç contra la nefasta plaga de pocs fers, porcents i saga i ja el dany és més escàs. Ell, que és entès i remena vehicles de tota mena, ha comprat i està content una bici cosa fina, elèctrica, no contamina i respecta el medi ambient. De Cal Ambròs, la Maria encara surt cada dia a caminar un bon trajecte. I si algun cop diu que no, és quan fa aquella calor que les cames més afecten. Per l'abril, altra vegada, va sortir ben presentada en el canal 33, o aquell documental de dones que són puntal de les cases de pagès. La Raquel, mestra igualada, camí d'anar i de tornada, ha de fer-hi constantment. També allà en Josep Maria es desplaça cada dia en horari diferent. El Pujol és un ultratge, la porta d'entrar a l'estatge, que com que té tants forats, a l'hivern, el fred i el vent afecta la pobra gent que no estan encarcarats. No fa cap cas la Dolors, de grips, febre o tremolors que hi enganxa algun client. I el Celestí diu, tossuda, que no vol la més menuda millora en el tancament. Els anuncis de revistes
perquè hi vinguin més turistes amaga aquesta qüestió. Sí que l'acull no ha empolit tant els llums com el fluid de l'aire amb un exterior. En Cali, a buscar tresors, no escatima temps ni esforç. Té una màquina que pita, prop d'esberles i ferralles. De monedes i medalles ja n'ha fet bona collita. Altra cosa que el té absort és la feina que fa d'or, que no manté ningú més. La verdura l'ha cuidada amb tècnica depurada i uns plàstics que hi posen. És just a meitat de juny, en el canell sobre el puny van operar la Dolors. El mal no li ha pas marxat i esperem que ben aviat tingui efectes molt millors. La Núria sempre es delita quan pot tenir una visita, doncs li agrada conversar. Del marquès i la Purita està sempre en comandita i li convé variar. Contes, cançons i acudits, en Ramon en porta escrits moltíssims en uns quaderns. Els que venen de visita, si es deixen, ell els recita un repertori etern. En Joan no planta res, ni a l'hort vol fer de pagès, perquè es veu que no hi vaga. Només treballs poc feixut, com repartir pinsos rucs fa a l'hora que el sol s'apaga. Aquell és a poc refant la casa del lloc i el pou té l'aigua abundant. I sent teules és de fina. Fins i tot hi ha una piscina amb un lujo acollonant. Em sembla que va ser hora que més que la Vall d'Hora en raonem del seu patró. Recordeu que és consuetut dir-ne mèrits i virtuts per aprendre'n la lliçó. Sant Lleí és un bon patró que a prop de Nostre Senyor ens atorga el seu suport. Amb un sant de tanta talla que sabem que mai no falla, podem dir que estem de sort. De tothom que s'hi sincera, davant, neguit o quimera, és esplèndid advocat. I per saber què l'implora, des del cel veu la Vall d'Hora, tot guipant per un forat. De llamp de pedra i d'espasa, aquí a la vall cada casa tota hora protegeix. Tant de pecat com de raó, si li pregues amb candor, s'apiada i t'eximeix. Demanem a Sant Lleí que el cel vulgui intercedir per lliurar-nos dels tirans. Que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. Ja hem dit tot el que calia, que amb concòrdia i alegria l'any que ve ens trobem aquí. I acabem, com ja sabeu, proclamant a viva veu: Visca sempre Sant Lleí!